La regidoria de memòria local és una regidoria de nova creació. És una regidoria que bàsicament el que fa és restaurar i rescabalar la memòria de Caldes de Montbui. I quan dic memòria parlo de la memòria de tots els calderins, les calderines, els d'ara i els d'abans. Ha tingut una sèrie de projectes i el primer va ser el projecte Stolperstein. Aquest projecte va començar el 2019, molt poc després de la creació de la regidoria, i ens ha portat fins ara, perquè és un projecte que ha continuat viu tot aquest temps. En el primer acte que vam poder fer el 2020, el que es va fer és homenatjar 12 calderins que havien estat deportats a camps de concentració nazis i fins ara no hem pogut col·locar l'última de les llambordes, aquestes llambordes de la memòria, del darrer calderí, que és en Pere Torrades. Des de la regidoria de memòria local també s'està treballant intensament en el tema de l'espoli franquista. De fet, s'ha fet un estudi molt extens que ha constat de dues parts. La primera part es va presentar, la segona part es presenta durant aquesta legislatura i el que fa és fer un inventari de totes les entitats i les persones als quals se'ls va expoliar durant el franquisme. El que ens agradaria és completar-ho obrint l'oficina de memòria democràtica local. El que volem és compartir totes les dades que hem anat recopilant durant tot aquest temps d'investigacions, tant des del Museu Termàlia com des de l'Arxiu Històric. La regidoria de memòria local presideix la comissió de nomenclàtor a petició de l'alcalde. Aquesta comissió de nomenclàtor és la que dona els noms als carrers i places de Caldes. Des de la regidoria de feminisme se'ns va demanar que intentéssim feminitzar al màxim possible tots els carrers del nostre municipi. El fet és que hem volgut anar una mica més enllà i el que hem intentat és que tots aquests noms de dona siguin dones que tinguin relació amb Caldes i dones que puguem recuperar de la memòria calderina. Ja s'ha inaugurat el mirador de la Ignasieta en honor a la llevadora Ignasieta, al carrer de Maria Serracant, la Maria del Centre, i estem treballant en el carrer de la Morena, que és la Rosa Xalabarder, tot un personatge que serà un descobriment per a aquest municipi.